És importantíssim, és imprescindible posar una fotografia, però la de la primera comunió no val. No val, la de la primera comunió no. Hem de posar una foto actualitzada i no ha de ser de tipus carnet de conduir, sinó de mig cos, una mica de costat, algo diferent, no pot ser la foto típica i has de sortir correctament. Ja no dic com un pincel, però sí que has de sortir correctament. Aquesta part és important. Què més? Hem de posar totes les formes que tinguem perquè puguin contactar amb nosaltres. Molt important. Hi ha gent que posa un telèfon mòbil, per exemple, el truques al telèfon mòbil, el té parat o fora de cobertura i si no tens a ningú més, o tens poca gent, o el que sigui, el tornes a trucar. Però si no, ja no el tornes a trucar. Llavors, és imprescindible posar tots els mitjans possibles de comunicació. Telèfon mòbil, fixa, e-mail, Twitter, Skype, el que sigui, tot. Per què? Perquè si no ens quedem fora. Només amb això ja ens podem quedar fora. És molt important.